Vostè té una sèrie de qüestions, sí que us demanaria ara potser més brevetat, ens queden quatre punts que considero que hauríem de tractar, per tant us demanaria més precisió a l'hora de respondre. Què hauria de passar? Hem vist el model islandès, segurament hi ha moltes diferències entre Islàndia i Catalunya i Espanya, moltíssimes, però com veieu el futur? Veieu què hauria de passar per a que, a part que els polítics ens entrés de poble d'àrea i anem a apostar per la cultura, què hauria de fer? I això de moment és una mica difícil, malauradament. Què hauria de passar? És a dir, quines oportunitats tindria per a un territori com el nostre? Una major implicació dels poders públics en la cultura. Com es traduiria això? Sí, potser la pregunta és una mica filosòfica, però m'agradaria saber què en penseu. Per replantejar-vos. El model islandès, opció d'extrapolar-lo a l'Ebre. Podem fer nosaltres a les Terres de l'Ebre, l'Islàndia, la nostra pròpia Islàndia particular? Què hauria de passar perquè això passés? I quines potencialitats tindria per al nostre territori això? Home, és una mica aventurat fer ciència-ficció, no? De ciència-ficció. Però jo crec que l'interessant del que dius del model islandès és que hi ha un model. Jo crec que un dels grans problemes potser que tenim al territori, potser Catalunya, potser Espanya, és que potser no tenim un model. I crec que el bàsic per a començar un camí és sentar unes bases i mirar on se va. Jo crec que el problema principal és quin model de cultura, d'indústria cultural volem, no? Volem que és un model que parlarem, que em sembla bé, que és lloable, que és el que diu Arturo, no? De passar la bola i potser de fer una cultura de més baixa intensitat, potser de cabra i acordeón, que és la cultura que potser es pot fer sense finançament, perquè tota indústria necessita un finançament, o volem una indústria cultural forta i ben respaldada i amb bon finançament. Jo crec que el debat inicial és aquest, quin és el punt de partida. Anna, surt de casa? Bueno, jo estic d'acord amb el que diu Guille, però almenys nosaltres al nivell on estem, que fa 2 anys que estem a l'Estemón i que tampoc hem teoritzat molt al voltant de la indústria, crec que la base que deia Guille està sobretot en l'actitud, en el tema de cooperar. La gent que estem començant projectes és molt important que cooperéssim i ara cooperar és més fàcil perquè vivim en una societat xarxa, ja no és una societat de la informació, que el poder o alguns estaments eren els únics que tenien capacitat de ser. Ara tots podem ser d'alguna manera. I si tots som petits nobles que ens associem, i nosaltres aquí som un exemple, surt de casa, col·labora en Terres Magazine, col·labora en Aguaita, com a diferents plataformes que es dediquen a la comunicació cultural, entre cometes, no? O sigui, nosaltres estem col·laborant entre nosaltres. Aquesta és la manera de començar a construir. Això és el que nosaltres tenim capacitat de fer. Després el que potser això que deia Guille ho estarà traslladant a les administracions. Des de nosaltres ja ho estem fent. Llavors és com intentar recolzar el que nosaltres ja estem fent. Jo de cara al futur treballaria en 2 sentits. Un, sense descartar-ne un i l'altre. Un, organitzant-nos. Jo crec que la societat civil té una gran responsabilitat d'organitzar-se i el sector de la cultura, una de les coses que hem de fer és anar-nos conscienciant tothom de que la cultura també és un sector que crea treball i que hi ha molta gent que estem treballant de la cultura i han de viure de la cultura. Veníem d'una època en la que tot era gratuït, ara actualment per a pagar 5 euros per un producte cultural o per un concert o el que sigui, la gent, però com pot ser? Hi ha una conscienciació, per una banda conscienciació, per l'altra organització. La societat civil ens han d'organitzar. Però tampoc ens han d'organitzar pensant, jo no soc dels que pensen que la classe política en general, sempre no m'agrada parlar de les polítiques
segueixo pensant que la política és nostra. I per tant, aquests diners de les institucions, que sembla que no siguin nostres, també són nostres, i crec que aquesta carta no la descartaria en absolut. I creure en la política, reformant-la, pressionant i, sí, allò que diuen, no, posa't en política de moment, no, qui es posa en política està clar, perquè han de reconèixer tot que el panorama ha arribat a un moment molt preocupant, però jo no descartaria tampoc aquesta lluita de transformació de la política. Molt bé. Bueno, i enllaçant una cosa que ha dit Arturo, jo crec que també s'hauria d'insistir en el missatge de que els productes culturals no són gratis, no? Perquè nosaltres hi trobem molt en la web, que és una web accessible, que els continguts són lliures, però que porta moltíssima feina detrás, molt de treball, moltes trucades, molta investigació, i clar, el lector entra, llig, en 2 minuts acabat, i potser no sap quin valor té allò, no? I d'alguna manera potser s'hauria d'insistir més des de les institucions en proferir aquest missatge, no? I també en apostar, perquè a vegades s'aposten també perquè estem en aquesta transició del paper al digital, s'aposten molt més diners al paper, perquè és cert que costa molts més diners, però potser encara no s'acaba de creure el suficient en el digital, perquè potser existeix aquesta cultura de que és gratuït, no? Sí, nosaltres... Breu. He trencat? Si l'has trencat, no pagaràs. Ens gestionem avui. Bé, nosaltres vam optar també pel fet digital precisament pels baixos costos de producció que tenia. Ara bé, estem en un impàs que no tenim gens clar de quina manera arribarem a finançar-nos. Naturalment, pensem que des de l'administració, com deia Arturo, hi ha d'haver un suport, però també des del propi consumidor és això que no és un producte de consum gratuït i haurem d'anar analitzant de quina manera podem seguir tirant endavant. No anirem a descobrir res perquè passen molts mitjans que també estan experimentant en això, per exemple, el Diario Público va desaparèixer i les dues plataformes que ha fet d'una banda tenen ingressos publicitaris, però també comencen a pensar si part dels continguts no han de ser d'accés lliure. Estem molt atentes per veure com evoluciona tot i saber també per on hem de tirar. Molt bé. Javi? Ho tenim molt malament, Clar, és que hi ha una cosa que no estem tocant de peus a terra. Has dit una cosa molt ben dita, que és un projecte a llarg plaç. Això és el primer. Perquè, evidentment, per a poder fomentar que la cultura tingui un millor finançament, el primer que ha de ser un consum que sigui molt més estable. Com a mínim, el consum del més proper s'hauria d'equilibrar amb el que seria el reste de territori, el reste de Catalunya, i estem molt per baix, molt allunyats del que seria el consum general de tots els productes que estem dient. Per tant, la primera qüestió és que han de ser corredors de maratón, no de 100 euros. Aquesta és la importància. Què passa? Que depèn de la premura de les persones, de la qualitat de les persones. Això significaria potser una forma de fer política i no és una qüestió de posar-se ara per en contra, perquè després que els projectes tinguin una rentabilitat no només a nivell social, sinó que el tinguin políticament més o menys ràpid, ho tenim malament, en aquest sentit. Necessitem anys, i quan dic anys vol dir molts anys. Per què? Perquè s'ha de fer un projecte, tot el dia, un model en el qual hi hagi una pedagogia, en el qual s'eduqui a la població dedicada al què i el per què i quins efectes pot tindre, ha de ser molt informativa. En això anem bé, tenim internet, és l'únic punt que veig que d'alguna manera les noves tecnologies ens permeten aquesta informació ràpida, però tenim unes noves generacions que estan acostumbrades a la immediatesa de les coses. És a dir, pum, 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 això és un bon producte, una bona eina, millor dit, per a poder treballar, però que en cap manera ens podem pensar que potser, per almenys els estudiants de la taula, això ha de ser una cosa que ho poguéssim veure en immediates. Què va? Això és d'allà. Molt bé. Joan Marc? Jo crec que és molt important la professionalització en tots els àmbits. Jo ara parlaré des del meu, des de la comunicació visual, que moltes vegades veiem coses que estan fetes en plan amateur o de qualsevol manera,
els concursos oberts, no? Que fàcil és de dir anem a muntar aquest projecte, fem un concurs obert i el que guanya el logotip li pagarem 100 euros, saps? Per dir-ho d'alguna manera, i quedes, hòstia, no seria més lògic agafar a 4 estudis de referència del territori i dir-li, mira, us paguem 100 euros a cadascú, o el que sigui, i el que guanya el concurs, que acaba de fer totes les aplicacions gràfiques i acaba de fer tot en una coherència, no? O sigui, donar ja des de l'empresa privada, l'administració pública, un valor a una identitat visual, a un projecte gràfic i creiem que des d'aquí s'està apostant a les Terres de l'Ebre últimament s'està apostant bastant, vull dir, això mos alegra i crec que s'hauria de reforçar encara més això, no? Treballar amb professionals, ja dic, parlo del meu àmbit però suposo que en tot és igual, jo crec que això afavoriria que la cultura tirés amb més força i amb més qualitat. Aneu pensant una proposta de futur en clau de territori a favor de la cultura. Aneu a pensar perquè serà l'últim que farem. Ens tirarà el temps damunt.